van suspendre el dret de reunió. De fet, qualsevol acte de campanya estava prohibit. Estava prohibit segons govern, segons fiscal, segons llei espanyola. I de fet d'actes, perdríem la compte, no? De quants actes, permeteu la broma, il·legal, segons ells, en vam fer. Tots i més. Per tant, irrellevant la seva activitat en aquests termes. Van requisar material. Quant material van requisar? Tot i més. I els cartells. I què va fer? I què van fer tots plegats? De cartells en van sobrar tots i més. I tot estava ple de cartells.